El passat cap de setmana, el Gran Teatre de la Ciutat del Cira vestia les seues millors gales per viure el que seria el pregó que dona per iniciada la Setmana Santa a la capital de la Ribera. Un pregó que aquest any està ja a càrrec de la periodista i esquiadora paraolímpica Irene Villa González. Pues sí, és una persona molt especial, és Irene Villa, què dir d'ella? Jo crec que tots ho coneguem i és una persona que crec que en l'època que estem vivint, on hi ha moltíssimes dificultats, on tots estem una miqueta, pues, per dir d'alguna manera, passant-ho mal, en por per davant, perquè n'hi ha moltíssima necessitat, passant-ho molt mal i d'això, pues, a veure si per lo menos una persona que ho ha superat tot en esta vida, que té un afán de superació, vamos, impressionant, a veure si mos transmetix i per dir d'alguna manera aquesta miqueta de força, per a veure si entre tots, ficant tots un poquet de la nostra part, pues, emprenem un futur pues, cada vegada millor. El pregó de Setmana Santa és un acte que inaugura les celebracions i que any rere any ha aconseguit captivar i entusiasmar tots els assistents. Va ser als anys 80 quan es va recuperar aquesta tradició que constitueix un dels trets d'identitat de la nostra ciutat i que enguany es presentava amb diverses novetats. Pues la veritat és que sé que la presentadora té alguna que altra novetat. Jo sí que vos puc dir que m'agradaria que ho descobriu per vosaltres mateixa, ni a mi mateixa m'ho ha comentat tot. Li he dit a fer, m'ho va dir, li vas dir que Maria José, el que vulguis, avant, confia en tu. I sí que els deberes pues, que tenim els tenors de la Ribera, que són del nostre poble, i que tenim il·lusió de, pues, de que ens interpreten i són motets, que n'hi ha moltíssima gent que no coneix. Trompe de Catalunya. Una nit especial i sorprenent que després d'un xicotet recorregut per al Cira i mitjançant un vídeo feien entrada als tamborilers de la Junta de Germandats i Confraries. Históricos de nuestra ciudad con el que de nuevo te damos la bienvenida. Esto es al Cira y así suena nuestra Semana Santa. L'acte segueix conduït amb gran mestria per la periodista alcireña Maria José Aledón, que donava pas a poc al transcurs de l'acte. L'alcaldessa d'Alcira, Elena Bastidas, amb les seves paraules, en recorda l'importància d'aquest any a la ciutat i l'excepcional dona que enguany segueix l'encarregada de ser la nostra pregonera. Bueno, enguany, en el 2014, és un pregó i és un any molt especial per diverses circumstàncies. Estem recordant i estem celebrant els 25 anys de declaració de festa d'interès turístic nacional. Estem celebrant 25 anys de creació de la figura dels clavaris majors de la nostra Setmana Santa. Estem optant al pròxim novembre de ser declarada la temporada festa de patrimoni de la humanitat immaterial. I també, com dia, tenim la sort de tindre una pregonera d'excepció. Adés, quan ha tingut la sort i l'oportunitat, no, com a alcaldessa, donant-li la recepció i la benvinguda a l'Ajuntament, ha recordat la primera vegada que va estar a Sant Alcira, farà 3 o 4 anys, que bueno, en ocasió d'impartir una conferència tinguérem la sort, com dia, de poder compartir en ella pues, esos valors que encarna i que personifica, del perdó, d'amor a la vida, d'esperança, de positivitat, d'alegria, d'optimisme. I jo estic segura que totes les persones que avui estem així, ja pregonant, preparant, es començant la Setmana Santa, segur que quan hi som, no podem, segur, no serem els mateixos que quan hem entrat. Ningú va dir que la vida fora fàcil i així ens ho explica Irene. Senzilla, clara, propera a la gent i amb una alegria que plenava el Gran Teatre de la Ciutat, Irene Villa ens deixava aquestes declaracions. Pues la verdad que mucho más nerviosa, porque es verdad que siempre volver al Cira es una alegría, pero esta vez con la presión y la responsabilidad de hacer algo tan importante como es el pregón de la Semana Santa. Y estoy emocionada, nerviosa, pero a la vez con mucha expectación, porque sé que va a ser una tarde inolvidable, y admirada y maravillada con los tambores, con la gente implicada, mayor, pequeña, joven. Es maravilloso, la verdad, todo cómo se implican y la pasión que ponen en estas fechas tan, tan importantes. Alcira ya respira fe, devoción, promesas, amor, esperanza, perdón. Alcira ja està de ple a la seva Setmana Santa declarada Festa d'Interès Turístic Nacional des de l'any 1988. I siguiendo la línea que os he expresado en ese libro programa de la Semana Santa, son unas palabras de profundo agradecimiento.